El quadre ara està celebrant els 30 anys. Va néixer a Granollers l'any 1986, fruit de la inconsciència de joventut, de passar d'una afició, de passar-ho a la vida professional. La línia expositiva del quadre sempre ha estat lligada a la figuració, ara inclús al realisme més dur. I la nostra primera intenció, a part de la pintura o de la línia expositiva, és ajudar a canviar el concepte de què és una galeria d'art. Al llarg dels anys s'ha creat un concepte de que una galeria d'art és un lloc que fa por, que fa respecte. La gent pensa això no és per mi, jo no estic preparat, o tot el que tenen serà caríssim. I mentalment s'han creat unes barreres. I jo crec que està en la nostra tasca trencar aquestes barreres i ajudar a la gent a que disfruti de tots els metres de galeries d'art, que hi ha unes exposicions magnífiques i canvien molt més sovint que els museus, són gratuïtes i que la gent s'ho perd, no ho disfruta. Desgraciadament Barcelona jo crec que no passa amb el seu millor moment cultural. Tenim la sensació que viu una mica de temps passats. Jo crec que la problemàtica no està en l'economia, sinó que està en l'educació i en la sensibilitat. Els que ens dediquem al món de la cultura, el que volem transmetre són sentiments i emocions. El problema està en que el públic està molt poc receptiu. Ara, amb els 30 anys de la galeria, ens hem proposat canviar una mica la pauta que seguim totes les galeries normalment. Les exposicions solen durar un mes, 2 mesos, normalment s'allarguen, i el propòsit és fer aquest any 30 exposicions, 30 activitats i 30 artistes. La idea de fer això és una mica activar, motivar, una mica sacsejar a la gent que passa per les galeries i no les veu. La idea és que les activitats estiguin en el món de la cultura, però no exclusivament amb la pintura. La gent no entra perquè no sap, i la gent ha d'entrar a mirar, i el que no sap ha de preguntar. I no sé per què fem por, i no entreu i no pregunteu. I jo convido a tothom que entri, que pregunti per què hi ha aquella exposició, qui és que ha fet aquells quadres, com estan fets. No passa res, per això estem aquí. No podem oblidar-nos, per molt que pensem que venem obres magnífiques, que han d'anar penjades en una casa i han de crear part d'una llar. La gent que compra un quadre ha de viure amb ell, ha de conviure amb un estrany, amb la qual ha de trobar una peça que li agradi aquí a la galeria, però que també li agradi quan estigui a casa seva. Això passa, hi ha obres que estan a museus magnífiques, però que tu no les tindries a casa, perquè el que et transmeten no és el que vols tu sentir a casa teva. Llavors, la part aquesta d'interiorisme o de decoració és important des del punt de vista de conviure amb l'obra d'art. Els quadres transmeten. El que venem són sensacions. I davant d'un mateix quadre, les sensacions que t'explica la gent són diferents.